El món fos talps, de Jordi de Manuel, editorial Jo Llibre. Els mitjans de comunicació emetien contínuament notícies sobre el dia del talp. El tret de sortida de la festivitat era un discurs a 3 veus dels presidents dels estats fronterers, Talpònia, Adàfia i Hidropònia. Desenes de milers de ciutadans, sobretot joves, es trobarien a l'espai transfronterer on es duia a terme els actes festius més importants del món. La denominació Dia del Talp no només feia referència al recurs natural del qual depenia el món, sinó al fet que la festivitat atresorava un sentit social i econòmic molt important. Dia era un mot d'origen ancestral, el significat del qual feia referència a un cicle complet en període de llum i de foscor. Durant els dies o períodes de llum-foscor que durava la fira se succeïen actes en els quals es tractaven transaccions comercials interestatals, però sobretot brindava una oportunitat única als joves dels estats veïns per trobar-se.